Bon dia, una vegada més a Baluards i Canons. Som Arenys de Mar, igual que l'any passat, i us ensenyarem una mica el que farem aquest any aquí. Estem dissabte i diumenge, 2 dies, i per sort el temps ens acompanya una mica. Sí, aquest any no només Miquelets de Catalunya participa al desembarcament, sinó que a més hem comptat amb l'associació Moià 1714, de la qual la Mar en forma part, i amb l'associació Sanguem Honoris, que també ens acompanyen en aquest cap de setmana de recreació històrica, de desembarcaments i de vida al mar i a la costa. Ens ho passarem bé i vosaltres ens hi acompanyareu. Doncs vinga, fins ara!
aquella platja d'allà. Doncs fins aquí el vídeo d'aquest cap de setmana de recreació, de vaixells, De canons. de canons i de bon temps que ens ha fet. Ara és perquè es posa a ploure i... Puta, s'està plovent. Com veieu, aquí tenim el campament i... I aquí on som hi ha hagut la batalla. Sí, i ja està, no? I res, si us agrada el vídeo no oblideu de posar un bon m'agrada i deixar-nos algun comentari. I fins la propera!